sea, el separatismo no está hecho para tapar la corrupción. Está hecho para romper España. Que además roban, pero podrían no robar y serían igual. Hitler no robó, Mussolini no robó. Ja. I per segons com els diaris, i a més això més greu, per segons quins responsables polítics, això és un freu mancament no intel·lectual, moral.